Hola, què tal? Estem així de nou en la Safor, en festes, i ens hem vingut fins a Beniarjó. Si estan ahí, no es mereixen, perquè la festa no ha fet més que començar. Ja saben, nosaltres fem el recorregut allà on ens criden, anem. Ja veuen, així darrere de mi, és una xicoteta mostra del que poden veure, el que van a conèixer ara mateixa en esta façana. Avui és el dia de Sant Cosme i Sant Damià, és el dia dels pensionistes. Ahir va ser la vespre de festes, doncs bé, però nosaltres volem veure com ha quedat aquest tercer concurs de balcons, finestres i façanes engalanats. I així tenim el primer premi. Anem a veure el detall. Este primer premi, més que merescut, però volem parlar amb el seu autor. Aurelio és el teu nom, veritat? Aurelio és el meu nom. Què tal? Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, comenta'ns, tu eres el responsable d'esta decoració, engalanament, primer premi, però no és el primer premi ni la primera vegada que participaves, no? No és la primera vegada. Són tres edicions que han fet i en les tres edicions ha participat. És a dir, el món de la manualitat és un món que és molt xulo, a mi m'encanta. De menudet n'havia fet mogolló, després ja el deixes de fer. I a raïs de la pandèmia i el confinament han hagut coses positives. En el meu cas, la cosa positiva va ser que tot el temps que vam estar tancats dins de casa, confinats i tot això, alguna distracció tenien que trobar. I entonces, a partir d'ahir vaig començar a desenvolupar una altra volta la meva afició a les manualitats. Va donar la casualitat que van començar en festes de Beniarjó el concurs de façanes i balcons, i vaig començar a participar. Primera edició, quin premi vas aconseguir? Primera edició vaig guanyar el segon premi, l'any passat vaig guanyar el primer premi, i enguany guany el primer premi, i més el premi del material reciclat també, que és acumulable a la resta dels premis. Important. Bueno, anem una miqueta per així, perquè jo crec que així darrere de nosaltres tenim un poc l'explicació de l'origen de la temàtica, podríem dir. Sí, les façanes en un principi tenen que estar sempre relacionades en la festa, en algun motiu de la festa o en algo de la festa o costums de Beniarjó, correcte? Entonces jo en esta façana intento explicar el que és, que ell titula en el pergamí que vaig fer, el milagre de la Mare de Déu. Ah, jo ho tenia. Efectivament, és la Mare de Déu, el Perpetu Socors, que ella en el segle XV la trauen de l'illa de Creta un mercader que la furta d'una església, estan en alta mar, es munta una tempesta grandíssima, els mercaders s'aclamen a ella, el mar es tranquil·litza, es salven i el mar es torna en un colorit preciós. Doncs el que jo intento reflexar és en la façana de ma casa, és transmetre tot aquest colorit del mar, el que són els peixos, els corals, els colors, el fondo marí i tota aquesta vistositat i aquesta meravella que és el mar, agarrant de base el miracle de la Mare de Déu i relacionant-ho a festes del poble. Fantàstic, Lluís, bona cosa. Així és que enhorabona per aquest primer premi i també el detall de material reciclat, que és important conforme estan les coses avui en dia. I a disfrutar de les festes. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I vosaltres que disfruteu també i tot aquell que vulgui vindre a Beniarjó, som un poble acollidor i es rebem en els braços oberts i a disfrutar de les festes que tenim així. Tots els dies de l'any. Podem vindre a Beniarjó. Tots els dies de l'any, en festes i no festes. Disfrutem del detall d'este primer premi i de la resta, també, de participació d'aquestes balconades, façanes i finestres engalanats. Live your life within the moment, and don't go wait until the morning. You never know when it is over. All that I know is we'll get older. So let us dance this night away. To the groove and the light that flickers. We get lost in the crowd, it's getting thicker. We get away from the drinks and chatter. Haven't said a word, but it doesn't matter. Feel the air getting thinner. Standing in a blurry dream. No one else can see us. Live your life within the moment. Till the morning. You never know when it is over. All that I know is we'll get older.
feel the air get thinner. I'm standing in a blurry dream. No one else can see us. So let us dance this night away. Seguimos en esta jornada dedicada a San Cosme y a San Damián. Son los que pues, protagonizan este día, el Día dels Pensionistes. Y por supuesto, no podía faltar el pasacarrer amenizat amb la música de la banda Ausias Marc de Beniarjó para hacer esa arreplegada, como no, dels pensionistes. Y la jornada continúa amb la solemne misa en honor a Sants Metges. Y es que podemos decir que San Cosme y San Damián eran germans, eran metges y Martis, así es que está dedicado este día al Sants Metges. Com diu el Goig, que comienza a decir, pues per vostra santa mà, Déu es mostra sa clemencia. San Cosme y San Damià, feu-nos lleu tota dolencia. Solemne misa en honor a Sants Metges. Thank you.
Thank you.
jornada de la Mare de Déu dels Dolors. Seguim així a Mediajor de festa. Anem a continuar fent aquest recorregut per alguns dels actes que han omplit la programació. Evidentment, que és una festa sense disfresses? Doncs bé, ha hagut aquesta festa de disfresses on veïns i veïnes han tornat a mostrar les seues ganes de passar-ho bé amb imaginació, amb aquesta disfressa. I després també tenia lloc el passacarrer amb la banda de música Ausias Marc de Beniarjó.
We'll be right back.
Dissabte ha estat la festivitat de la Verge del Perpetu Socors. Evidentment, ha hagut passacarrer durant el matí, després també una ofrena a la Verge, seguida de missa en honor a la Verge del Perpetu Socors. I quan arriba l'hora de dinar, què millor? Així tenim una paella gegant, pensada per a 650 persones. Anem a parlar. Veiem, està així menejant el recapte i el caldo. Santi, què tal? Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, deia jo, 650 persones, ha hagut un increment de comensals, no?, d'última hora. Sí, els d'última hora que sempre s'apunten que no se recorda. Ai, que jo estic tal igual, pues no res. Bueno, eren 600, ja 650 ja està, no ha passat res. No fa sol, però la veritat és que es nota l'alta temperatura, sí, no? Sí, així en el foc de la nyenya, pues la veritat és que fa calor. Però bueno, o sea, agraïs també el temps este, perquè sí, Aixina refresca i no està suant com estos dies que ha pegat un bochorno que no podíem ni treballar casi. La veritat és que sí. Bueno, estàs ara en el recapte, el caldo, així darrere de nosaltres tenim l'arròs, 650 persones, quants quilos d'arròs has preparat? 65 quilos, nosaltres calculem 100 grams per persona, sempre que un dius una miqueta més, perquè n'hi ha xiquet, n'hi ha molta gent que li diuen una miqueta d'arròs té prou, Entonces, claro, calculem un quilo per 10 i són 65 quilos, 650 persones. Jo suposo que ja tindràs, perquè tens experiència de fer paelles gegants i també així en Beniatjor, no és la primera vegada, però quin és el truc, perquè no és el mateix fer una paelleta per a 5, 10 persones que per a 650, ja que tindrà alguna cosa molt en compte? Pues nosaltres el que diem sempre, sofregir, que estigui ben sofregit a la carn, que estigui tendreta, que estigui el color doradet, i després les quantitats, sobretot, important, l'aigua i l'arròs, i després el que li fiques és tot bo, el pollastre, el conill, la costelleta, la pedreta, la judia verda, el garrofonet, pues tot el que li fiquem és tot, tot bonico, tot bo, i entonces cal que estigui bona. Sí, és important, anyenya. Llenya de taronger sempre, que la llenya de taronger anem per tota Espanya fent paelles i la veritat és que la gent diu, ostres, con llenya de taronger, que meravella, doncs pues, la veritat és que dona un gust molt peculiar, molt peculiar i molt característic. Perfecte, bueno, pues Santi, el deixem que acabes ja de confeccionar la paella, elaborar-la i després a disfrutar-la. Algun plat per tu també hi haurà. Sí, així m'ho anem a Gandia a fer una torrà que tenim tot preparat, que tenim falleros també que n'hi ha ahí de no sé quina festa. I bueno, el que faig a falta, paella, torrà, el que faig a falta. Perfecte, moltes gràcies. Gràcies, gràcies a vosaltres. Pues ja veuen, avui és el dia de la paella gegant. Estem així, sempre no pot faltar, no?, la entrevista de caràcter institucional quan anem a algun poble a motiu de les festes. I en este, les Afores Festes de Beniatjor, no podia faltar, tenim així a Concha Germà, que ja és regidora de Cultura. Concha, molt bona vesprada. Bona vesprada. I com a regidor de Participació Ciutadana, que hi ha molta participació en festes, i com a alcalde en funcions, Fernando Seyes. Fernando, molt bona vesprada. Bona vesprada, encantat. Bueno, una xerreta ràpida perquè vos espera la paella gegant, a continuar passant-ho bé.
Com estan anant les festes, Conxa? Hi havia ganes de festa, no? Superbé, sí, es nota que la gent tenia moltes ganes de sortir al carrer i estan participant molt. Perquè es fa una programació pensada per a totes les edats, per a tota la família, per a que ningú es quedi en casa, no? Exacte, així és. N'hi ha una participació molt gran, estem al voltant de 650-700 persones, i res, la gent tenia ganes de que ja es poguera fer sense cap limitació, sense cap restricció com abans, i anem a disfrutar del dia. Si el temps mos deixa, clar. Sí, jo crec que sí, el temps es portarà bé. Perquè tot això, ens agrada sempre destacar-ho, és possible unes festes tan completes gràcies a la participació d'associacions, veïns, veïnes, que sense ells no podria ser possible, no, tot això, reconeixent la tasca de l'Ajuntament, evidentment. Bueno, sobretot és les associacions que participen, els jubilats i pensionistes que comencen la festa, després les festes de l'any, sí, la confraria del Perpetuo Socorro, i nosaltres estem ahí pues, per apoyar-los en el que puguem. Perfecte. Satisfets de com està la festa, no? Sí, de moment sí, molt satisfets. Sí. Perfecte. Pues, a disfrutar-ho. Moltes gràcies per rebre'ns. A vosaltres. Continuem nosaltres de festa? Sí, com no, hem venit jo. Reel me in to get it going. Open me up. Sweet talking like you mean it, but you're making it so complicated. I fucking hate it. Every time I get too close, you push me away. Don't wanna stick. Telling me you don't want any obligations. And how you hate them. Don't call me just 'cause you're lonely. You know you're killing me slowly. Maybe I'm yours, maybe I'm not. I think about it way too much and every single thought is making me, making me. Give me something straight from your heart. All this insecurity is tearing me apart. You're making me sleepless. You're making me sleepless. Yeah. I keep losing in this game of playing pretend. I don't wanna be a 4 a.m. I'm suffocating just by waiting on you. So don't call me just 'cause you're lonely. You know you're killing me slowly. Nah, maybe I'm yours, maybe I'm not. I think about it way too much and every single thought is making me sleepless. Making me sleepless. Give me something straight from your heart. This insecurity is tearing me apart. You're making me sleepless. You're making me sleepless. Oh, oh. Maybe I'm not. I think about it way too much. I'm never so alone. You're making me. Give me something straight from your heart. All this insecurity is tearing me apart. You're making me. Just don't be. You know you're killing me slowly. Nah, maybe I'm yours, maybe I'm not. I think about it way too much and every single thought is making me, making me. Give me something straight from your heart. All this insecurity is tearing me apart. You're making me Bueno, estem així molt ben acompanyats, és el moment del repartiment dels plats de esta paella llegat. Tenim així, en representació de les festes i festeres de Beniarjó del 2022, Alejandro i Mauro. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, com estan anant les festes? Queda festa per davant quan estiguin veient-nos, però ara és el moment, esteu així fent l'organització del repartiment de... El repartiment de les paelles, sí. Festes normalment són les que reparteixen la paella, de la paella llegant, i després n'hi haurà disco mòbil,
Festa. Bueno, ahir vau tindre festa per la nit, que hem vist les imatges, però també teniu moments dedicats a vosaltres. Esta nit també toca, no? Sí, esta nit. En principi, si el temps ho permetís, sí que es podrà fer. Bueno, teniu ganes de festa, no? Són 18, però 19 anys, no? Perquè ha hagut un impàs ahir. Sí, pel Covid anem en un any de retras i, bueno, almenys tenim l'oportunitat d'estar així. Bueno, el cos aguantarà tot el que queda de festa? Clar que sí. La veu també aguantarà? Això ja és complicat. Bueno, escolteu, així tenim. Esteu repartint, però per a vosaltres també n'hi ha paella. Ah, clar. Sí, sí. Bueno, pues a disfrutar de la festa i a passar-ho bé. Gràcies. Moltes gràcies. Pues ja veuen, la paella gegant continua sent la protagonista d'avui. La veritat és que ens agrada bona cosa un bon plat de paella i si és una paella gegant en bona companyia, doncs millor que millor, ho acabem de comprovar. Últim dia de la festa, de la programació de les festes patronals de Beniarjó, dedicat al Santíssim Crist de l'Empar. Ha estat una jornada també més que completa. No es notava en l'ambient, que era l'últim dia, perquè han aprofitat fins a l'últim segon. Evidentment, ha hagut missa, ha hagut recollida de festeres en aquesta jornada del Santíssim Crist de l'Empar i, com no podia ser d'altra manera, també ha hagut temps durant el dia d'avui per a fer mascletà i tardeig amb un ambient d'humor, una actuació humorística. Però després, ja a última hora de la jornada, per la nit, solemne processó en honor a tots els sants i santes, a Sant Cosme i Sant Damià, la Mare de Déu dels Dolors, la Verge de Perpetu Socors i Santíssim Crist de l'Empar. Solemne processó en arribar la nit i en acabar, com no, focs d'artifici, així, en les festes de Beniarjó.
coixeta estava baix de... Està amb un llit, tot això està... Que té por, vida. Terrible. Els gossos tenen por. Terrible. Que nagre no tenen por. Ja, doncs, no sabem.